taula, i m'ho hagués dit fa 8 anys, quan vaig deixar l'Ajuntament, no pensava que tornava a la política, pensava que era una taula passada, però quan va passar per molta altra gent, els representants polítics d'aquest nostre país van fer tants que molta gent es comença a implicar en política i cada cop tot més necessari que la gent s'impliqui en política i que lluitem per aquest país. El senyor Massal, tu i Jolis. Digueu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Torelló, amb lleialtat al rei, i respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia? Sí, ho prometo per imperatiu legal, amb el ferm compromís de treballar per un Torelló socialment just, viu, pròsper i lliure, i estar sempre a disposició del Parlament i del Govern de Catalunya per continuar treballant per arribar a la República Catalana. Sí, ho prometo per imperatiu legal, amb el ferm compromís de treballar per un Torelló socialment just, viu, pròsper i lliure, i estar sempre a disposició del Parlament i del Govern de Catalunya per continuar treballant per arribar a la República Catalana. Sí, ho prometo per imperatiu legal, amb el ferm compromís de treballar per un Torelló socialment just, viu, pròsper i lliure, i estar sempre a disposició del Parlament i el Govern de Catalunya per continuar treballant per arribar a la República Catalana. Sí, ho prometo per imperatiu legal, amb el ferm compromís de treballar per un Torelló socialment just, viu, pròsper i lliure, i estar sempre a disposició del Parlament i el Govern de Catalunya per continuar treballant per arribar a la República Catalana. Sí, ho prometo per imperatiu legal, amb el ferm compromís de treballar per un Torelló socialment just, viu, pròsper i lliure, i estar sempre a disposició del Parlament i del Govern de Catalunya per continuar treballant per arribar a la República Catalana. Sí, ho prometo per imperatiu legal, amb el ferm compromís de treballar per un Torelló socialment just, viu, pròsper i lliure, i estar sempre a disposició del Parlament i del Govern de Catalunya per continuar treballant per arribar a la República Catalana. Sí, ho prometo per imperatiu legal i treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social a Torelló, sense renunciar mai als principis republicans i al dret a l'autodeterminació dels països catalans. Sí, ho prometo per imperatiu legal i per poder treballar per un Torelló sostenible, solidari i socialment just. Sí, prometo per imperatiu legal treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social de Torelló, sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a l'autodeterminació dels països catalans i sempre des de la lluita feminista. Prometo per imperatiu legal treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social del Torelló, sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a l'autodeterminació dels països catalans. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Per expressió democràtica de la voluntat de la ciutadania, declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Sí, ho prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat de la ciutadania, declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Sí, ho prometo i prometo a treballar perquè el Torelló pugui assolir tot el repte que té tot el repte. Sí, ho prometo i prometo a treballar per Torelló. Prometo que no és un imperatiu legal treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social de Torelló, sense renunciar mai als principis republicans i al dret d'autodeterminació del poble català. Sí, ho prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat de la ciutadania, declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada.
respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal, amb el ferm compromís de treballar per un Torelló socialment just, viu, pròsper i lliure, i estar sempre a disposició del Parlament i del Govern de Catalunya per continuar treballant per arribar a la República Catalana. Si hagués de destacar tres conceptes dels molts que intervenen en un moment com aquest, serien agraïment, il·lusió i compromís. Així és com em sento aquests dies i com encaro l'alcaldia de Torelló, agraït, il·lusionat i compromès. Castellonès com sóc, tenir la responsabilitat de presidir aquest Ajuntament ho visc com un gran honor que em cal agrair a molta, moltíssima gent, a tothom qui ha ajudat per poder arribar fins aquí. Agrair als regidors del grup que ens ha precedit, pel treball que han fet fins ara pel poble i pel costat que ens han fet els que ens prenem el relleu. Agrair a l'equip que s'ha teixit al voltant de la llista electoral d'Esquerra Republicana i Junts per Torelló, un equip ampli i plural que va molt més enllà dels 7 regidors que hem obtingut i que de la mateixa manera que hem treballat de valent per fer conèixer la nostra proposta per Torelló, continuarem treballant per poder-la portar a terme. Els agraeixo moltíssim la fortalesa que em donen amb la seva entrega, la seva autoexigència i la seva estima pel poble. L'agraïment el faig extensiu a totes les persones de la resta de grups municipals amb els que hem debatut projectes durant la campanya. Hem buscat encaixos durant aquestes últimes 3 setmanes i amb qui treballarem colze a colze durant tot el mandat per poder sumar el millor per Torelló. Vull agrair també al fins ara alcalde Santi Vivet la seva predisposició en un traspàs d'assumptes al màxim de detallat. Les converses que hem tingut aquests dies han estat per a mi una molt bona mostra de la política local entesa com l'aportació de cada un en un projecte global per aconseguir la millora, més enllà de colors o de partits. Després de l'agraïment, he parlat de la il·lusió. Aquesta il·lusió que sento és molt i molt gran i constitueix un motor potentíssim per encarar un projecte tan important com el del Govern de Torelló. I m'agrada molt reivindicar-la, la il·lusió. Superar aquesta idea de la il·lusió com una cosa innocent. La que sento no ho és innocent. És un sentiment fort, de ganes pel que vindrà, amb energia per entomar-ho i amb valentia per fer-ho créixer. És una il·lusió real, de les que es pot sentir tocant de peus a terra, d'aquelles que et dona idees, creativitat i impuls. Impuls per arribar encara més amunt. Una il·lusió que et fa fort per encarar amb determinació els objectius més ambiciosos. En tercer lloc, he esmentat el compromís, el meu, el personal com a alcalde, el de treballar cada dia per aconseguir el millor per Torelló, posant-hi tota l'energia i tot el coneixement que sigui capaç. És el compromís que he vist abans en d'altres, el que m'ha portat fins aquí i el que serà la meva referència sempre. El compromís que he pres dels de casa i de l'escola, el que he viscut des de les entitats i organitzacions on he estat, el compromís amb el terreny professional que he viscut amb companys de feina i, sobretot, el compromís amb el país d'aquells que estan privats de llibertat per defensar unes idees de manera democràtica. Tots aquests compromisos els tindré molt presents i d'ells en deriva el que entomo avui per Torelló. Des del grup d'Esquerra Republicana Junts per Torelló ja s'han exposat els objectius pels que treballarem i com pensem fer-ho per tal que Torelló assoleixi el màxim del seu potencial, que és elevadíssim. Ho he dit en altres ocasions i s'escau repetir-ho avui. Jo hi crec molt, en Torelló. És una base de treball excepcional. Estic segur que no tots els alcaldes poden comptar amb un teixit tan disposat a fer poble com el teixit torellonenc. Un motiu més per aquesta il·lusió ben fonamentada que deia abans. Em sentiré molt privilegiat, doncs, de ser l'alcalde d'un Torelló que batega, que integra tothom i s'enriqueix amb la diferència, que lluita contra les desigualtats, que celebra moltes manifestacions culturals i que en crea de noves, que sap estar de festa i que sap treballar per tirar endavant les empreses, els comerços i els serveis. Un Torelló educat i educador, preparat pels nous temps, crític i amb esperit de millora. Treballaré, doncs, per aquest Torelló, amb el compromís ferm i de meu i de tot l'equip, de fer-ho amb tothom i per tothom, recollint i potenciant tot el que pugui
per millorar el projecte que tenim pel nostre poble. Ens esforçarem al màxim, amb dedicació, amb entrega i amb energia, mirant sempre cap al millor horitzó de futur per Torelló. I, des d'aquí, farem, també, i tant com puguem, tot el que ens sigui possible per avançar en l'esdevenir de la República Catalana, la llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats. Visca Torelló i visca Catalunya.